Jo sóc la Laura Albà, estem al Forja i realment a mi la gent en aquest mundillo em coneix com Erina. Erina ve d'Erinàceus perquè fa anys vaig fer una associació que es dedica al seu estudi i conservació dels eriçons. Però ara mateix també m'estic dedicant a assessorar a projectes rurals, tant de gent que vol viure al camp com gent que vol viure del camp, a fer-ho d'una manera més conscient i sostenible. El meu projecte es basa en assessorar altres persones, altres projectes, a prendre una vida una miqueta més conscient en l'entorn rural, doncs sobretot a l'hora de cuidar la terra, no? De fer-ho de forma regenerativa, de cuidar l'ecosistema i que sigui més equilibrat i sa, i també a l'hora dels recursos, no? De si tenen una caseta al camp, doncs com aprofitar al màxim els recursos com l'aigua, sobretot que estem en una terra de secà, no? On tenim cada vegada menys pluviometria, doncs aprofitem l'aigua de pluja, la depurem a la finca, tots aquests processos, no? Una mica que ja no tenen tant a veure amb el cuidado de la terra, però que també tenen molt a veure amb els recursos que utilitzem, no? En l'entorn rural, sense haver de dependre sempre de l'exterior. Compostar els residus de la pròpia finca, per fer compost, per millorar aquest sòl, no? I poder fertilitzar la terra amb un cicle tancat, tot aquest tipus de cosetes. Jo era informàtica, vaig estudiar informàtica i treballava pel Departament de Justícia i realment era una feina que com que m'agradava però que sentia que no acabava de ser el meu lloc, no? Estava 8 hores tancada en una oficina davant d'una pantalla i a mi em tirava molt la natura, no? Llavors jo vaig estudiar Educació Ambiental, vaig fer diversos cursos de temes relacionats amb la natura, vaig fer l'associació dels eriçons i bueno, era com que m'anava tirant, no, tot aquell món, no encara professionalment, però bueno, era realment la meva vocació. I a poc, quan ens vam comprar la nostra finca, doncs em vaig començar a formar més, no? en més temes, però ho feia per mi, realment, no? per aprendre jo, per poder regenerar aquest espai, cuidar-lo, i em vaig enganxar. Llavors era com una formació rere una altra, aprendre més, saber més com funciona tot, i va arribar un punt en què la gent em començava a demanar a mi doncs, consells, no? O ajuda, com fer això, com fer allò, i una miqueta ha sigut tot molt orgànic, no? O podries fer un taller aquí sobre aquest tema, pues muntem un taller, podries venir a aquest projecte a ajudar-los amb tal, i realment no era el meu plan, no? Però ha sortit tot molt natural, i al final pues ara sí sento, no? Que estic fent, dedicant-me professionalment al que m'agrada. Doncs jo tinc amics que havien fet aquest curs, no? I em comentaven, no? Pues tot el que havien après i tal, i tenia moltes ganes de fer-ho i de sobte pues vaig veure que hi havia una nova convocatòria. Vaig demanar apuntar-m'hi, m'hi van acceptar i la veritat és que em quedaria amb dues coses, no? La quantitat d'aprenentatge, no? Perquè a més m'agrada que és molt divers, no? Realment, encara que tot sigui un tema holístic, però realment veus les diferents parts, no? de tot aquest sistema. I per altra banda, el tema de fer pinya, no? I fer contactes i conèixer altra gent amb els mateixos valors, les mateixes motivacions que tu, perquè realment ara, després del curs, pues, continuem en contacte, no? I som amics, i quedem i ens ajudem a les finques i tot això. Llavors això és molt bonic, no? I és una cosa que ja et queda per sempre, no? No només el que has après, sinó la gent amb la que t'has relacionat i també aprens d'ells, no? De les seves pròpies experiències, de les seves proves i errors i tot això. Llavors, per mi, o sigui, m'agrada tant, no? Que aquest any he tornat a anar a algunes classes, no? Encara que ja no és el meu curs, doncs per tornar a conèixer gent i poder veure altres projectes.